Bueno, ya va arribat, pero aquí no hay ningú. Bon dia. L'augment de l'esquerra és el millor. Sí, no, sí, sí. A partir del bucle. Sí, a partir d'ara no ho sé, però no és millor. Està clar que has d'anar amb gas, aquí. Ai, se l'he creuat. Se l'he creuat. No, és fins l'altra caixa, a partir d'aquella caixa. Perquè no, no, jo he passat per l'esquerra. No, és a partir d'aquí, aquí a la caixa ja, aquí ja has de pujar bastant. Ui, ui, ui. Ara es fan, fora. Ara es fan no. Salidors a la volta, eh? El mateix que ha passat a mi. I no es pot anar per la dreta? És que sí, jo crec que cal. Anar cap aquí, anar als peus, també. Ja, ja. Aviam si prova de pujar tot recte. S'hauria d'anar pel dalt amb pedra. Aviam. Perquè el canal de l'esquerra, hi ha una pedra allà. Ah, torna a anar per l'esquerra, com vosaltres. No. Ah, no. Sí, sí. Torna a anar per l'esquerra. Però és l'àvia. És l'àvia. Ah, no, però has de seguir pedra amunt. No, però des d'aquí deu semblar molt, però no és res. No, res, segueix pujant amunt. Ja, quasi no el veig. És tot recte.